Ens trobem al vestíbul de la L3 del metro, a plaça Catalunya, on ara mateix els membres de Stop Pujades Transport, una plataforma de moviments socials contra la pujada de preus del transport públic i de la congelació de preus, s'han concentrat aquí en aquest vestíbul per fer una acció contra aquesta pujada de preus que comentaven. Està amb nosaltres una membre d'aquesta plataforma que ens explicarà què estan fent realment aquí. Hola, bona tarda. Bé, estem fent la nostra acció que venim fent ja des de fa temps, que és obertura de portes, per continuar amb la nostra reivindicació dels preus de la T10 al preu del 2013. La baixada de preus amb la T12, que ara mateix és T14, doncs encara no s'està aplicant. Continuem amb les anècdotes, amb les intrigues de saber què costa la T-mobilitat, quin paper tindrà CaixaBank en tot plegat, on aniran les nostres dades. Continuem doncs així amb la mobilització. El canvi d'Ajuntament no significa res si no hi ha canvis dins del transport. La vaga de treballadors de metro i autobús doncs així ho demostra. I tinc entès que durant tot el dia heu estat fent trobades a diferents estacions des de les 2 del migdia? Bé, han començat a les 2 del migdia les estudiants, nosaltres hem començat a 5:15 i bé, avui seguirem després d'aquí de plaça Catalunya i Sagrera, on hi ha un altre grup de companyes, doncs seguirem cap a fer una acció, també esperant a les companyes de Marina Zona Franca, que ens acaben de comunicar que els Mossos d'Esquadra els han tallat el pas, negant-los el seu dret de manifestació. I quina acció fareu? Ens ho pots dir, això? No, si veniu amb nosaltres, doncs ho sabeu. Ho podrem saber, moltes gràcies. Doncs, Laura, em pots fer un últim balanç de com heu vist la vaga d'aquests dies de metro i d'autobusos? Bé, per nosaltres és un èxit que les treballadores es mobilitzin, que lluitin pels seus drets, tot el nostre suport, totes les difamacions que s'han escoltat aquests dies per ràdios i televisions, que això feia mal al mobile. Nosaltres el que ens fa mal és tenir uns serveis públics que no són útils per les ciutadanes i els ciutadans d'aquesta ciutat. Ara sí, doncs moltes gràcies, Laura. Nosaltres ens quedem a veure aquesta acció i abans de tancar aquesta connexió, recordar que des de les 4 fins a les 8 del vespre la vaga de metro continua amb serveis mínims del 65%. Es calcula que els combois circularan entre els 6 i els 8 minuts de les línies L1, L2, L3, L4 i L5 del metro i entre els 8 i els 10 minuts a les línies L9 Sud, L9 Nord i L10. Demà hi ha vaga d'autobusos i hi haurà aturades parcials al llarg de tot el dia.